Menorca és tot ja un secret que ha arribat s'hora de desvelar. Menorca custodia un tresor únic al món. Som el bressol d'una civilització mil·lenària, la talaiòtica, que encara perviu intacta a través dels seus imponents monuments. Monuments que per molts només podien ser obra de gegants legendaris. Fa més de 4.000 anys arribaven els primers habitants de l'illa, els primers menorquins, que amb el pas dels temps s'agruparien i es transformarien en una societat perfectament organitzada. En l'esforç col·lectiu radicaria la seva força i el seu poder. Només així, els prehistòrics menorquins serien capaços d'alçar amb les seves pròpies mans monumentals construccions fetes amb grans blocs de pedra. Construccions en aparença senzilles que han resistit el pas del temps i que han perdurat fins als nostres dies, intactes i omnipresents, a qualsevol racó de la nostra illa. Navetes i taules en són les més representatives perquè no se'n troben a cap altre lloc del món. En només 700 quilòmetres quadrats de superfície, Menorca alberga més de 1.500 monuments talaiòtics, dos per cada quilòmetre quadrat. Tan únics són els monuments com excepcional la densitat en què es troben. Els jaciments talaiòtics conviuen mimetitzats amb el nostre entorn, integrats perfectament en el camp, s'escales o els turons de Menorca. En silenci i tranquils. I tal vegada ha estat aquesta discreció, per altra banda, tant del nostre caràcter menorquí, que els ha salvat de la destrucció. Testimonis vius de la nostra història, els monuments talaiòtics han viscut la colonització romana, les invasions de vàndals i bizantins, la civilització àrab i la posterior cristianització, el pillatge pirata, les conquestes i reconquestes d'anglesos, espanyols i francesos. El camí que queda per recórrer encara és llarg. La candidatura a Patrimoni Mundial de la UNESCO serà clau en aquest aspecte. Assegurarà la protecció, conservació i divulgació de la Menorca talaiòtica i ens obrirà nous reptes de futur.